Bon dia a tots, primer de tot, espero que estigueu bé després d'aquests dies de confinament. I bé, degut a aquesta situació excepcional, han tingut que canviar l'examen presencial per un examen online. Ara vos explicaré com serà l'examen online de Biologia. L'examen online de Biologia serà un qüestionari molt semblant als qüestionaris que heu fet durant tot el curs i que tindreu dins un quadradet que vos sortirà que se dirà exàmens online. És a dir, just abans de l'examen desapareixeran tots els quadradets, tots els lliuraments i n'apareixerà un únic que se dirà exàmens online. Allà de dins trobareu dos qüestionaris i unes instruccions que expliquen com funcionen. Un primer qüestionari es diu examen segona avaluació i va dirigit a tots aquells alumnes que heu aprovat la primera avaluació. Hi ha un segon qüestionari que se diu examen global, que va dirigit a tots aquests alumnes que o heu suspès la primera avaluació o no ho vareu presentar. Per tant, cada un ha de fer el qüestionari corresponent. Finalment, vos volia dir que trobareu 35 preguntes dins aquest qüestionari i tindreu un total de 75 minuts per fer-lo. L'examen de la segona avaluació només tindrà preguntes dels darrers 4 lliuraments, mentre que l'examen global tindrà preguntes de tots els lliuraments. Aproximadament, l'examen de la segona avaluació tindrà 8 preguntes de cada lliurament, com vos he dit, un total de 35 preguntes. L'examen global tindrà 4 preguntes de cada lliurament, amb un total de 35 preguntes. Tots els qüestionaris de tots els alumnes seran diferents.